Podario Rodar, som una empresa que va començar sent de publicitat només, però sempre havíem tingut intenció d'obrir-nos cap al cinema, i en aquest moment Podario Rodar és una empresa que es dedica a la publicitat, al cine i a la televisió, a fer productes de ficció per cine i televisió. Fa 25 anys doncs, ens interessava el món del cinema, sempre ens havia interessat, i en aquell moment la publicitat era un mercat molt interessant. Aleshores ens va semblar que muntar una productora de publicitat era una cosa immediata i que podíem fer d'una manera bastant fàcil i natural. Després hem continuat obrint-nos cap al cinema i després més tard cap a la televisió, però el punt de partida va ser la publicitat. La clau del nostre èxit és saber trobar el talent. Som una productora amb unes 30 persones flotants. Hi ha l'àrea de publicitat, hi ha l'àrea de televisió i tenim l'àrea de cinema. I a més tenim una cosa molt interessant, que és l'escola de guionistes, que és el nostre I+D des de fa 14 anys. Donem classes de guió i ens sembla que és una part importantíssima de la nostra estructura. Sobretot amb el tema del cinema, hem crescut bastant cap a l'exterior, cap a fora, i volem continuar creixent. Hi ha possibilitats de que puguem obrir un despatx a Londres o potser a Los Angeles directament, perquè bueno, les fonts de finançament és evident que estan allà. Ara tenim diversos projectes, un d'ells molt interessant per televisió, que es diu Ojo por Ojo, sobre l'època del pistolerisme a Barcelona. Seria una minissèrie de 2 capítols per televisió. Hi ha uns altres projectes, que potser dos dels més immediats, és un que es diu The Intruder, rodada amb el Guillem Morales, i un altre que es diu Los Ojos de Julia, que estem intentant trobar una gran estrella internacional. L'èxit de la pel·lícula de l'Orfanato ha sigut un abans i un després, perquè ha sigut com una mena de tsunami que ens ha passat per sobre i ens ha fet, bueno, ha sigut un aprenentatge magnífic. I evidentment sí, ens obre portes cap al futur. El futur d'una productora com la nostra, la televisió. O sigui, tota l'energia que hem posat en fer cine i en fer un gran èxit amb el cine, doncs ara volem posar-lo. Continuar, evidentment, amb el cine, que és un camí que ja hem obert i hem traçat, però ara suposo que posarem molta energia en el món de la televisió. El que hem vist és que la nostra empresa ha de créixer cap a fora, evidentment, i créixer amb equips d'aquí, però fer productes que es puguin distribuir per tot el món, com de fet ha estat l'Orfanato. L'Orfanato s'ha venut a 60 països, ha funcionat de meravella a Rússia, a Finlàndia, a Grècia, a Estats Units, a Argentina. Bueno, ha sigut una cosa espectacular i sí, creiem que ho podem fer.